Bona tarda i benvinguts i benvingudes en el que ha de ser la retransmissió de Televisió del Berguedà de la nit més màgica de l'any. Una nit que es presenta freda en alguns llocs de la comarca, ja hem vist les primeres volves de neu, però Televisió del Berguedà està al peu de la notícia i comencem des d'aquí, des de Gironella, on fins aproximadament a 8:45 de la nit tenim previst seguir el recorregut d'aquests reis, de ses majestats, els reis d'Orient, que aquest any arriben també als diferents municipis de la comarca en una nit que es presenta especial i diferent. Però no per això deixarem que els nens i nenes deixin de rebre els reis. Els alcaldes i alcaldesses de la comarca, responsables de rebre'ls en la seva arribada, ho han previst tot, han fet mans i mànigues per fer possible aquesta arribada dels reis. I de moment comencem a Gironella, on tenim amb nosaltres el seu alcalde, David Font. Bona nit. Hola, molt bona nit. Doncs explica'ns una miqueta què és el que ha fet l'Ajuntament de Gironella per permetre aquesta arribada dels reis. D'entrada el que hem volgut és avisar ses majestats de que aquí també a Gironella estem en una situació complicada per la pandèmia de la Covid i per tant que havien de prendre totes les mesures necessàries com tots els ciutadans i ciutadanes, els nens i nenes de Gironella estan prenent i per tant que vinguessin sobretot amb mascaretes, que se separessin ses majestats i que no podrien segurament fer allò que tant els agrada, que és abraçar, tirar caramels i poder conversar directament amb els nens i nenes de Gironella de quins eren els desitjos i els regals que havien demanat amb la seva carta. Gironella s'ha portat bé, David? Gironella s'ha intentat portar bé, tot i que ha sigut un any diferent, complicat i atípic. Gironella jo crec que s'ha volgut portar bé perquè la gent s'ha portat bé i en aquests 9 mesos que hem hagut de conviure d'una manera molt diferent, jo crec que vull agrair, s'ha d'agrair a tota la gent de Gironella, nens, nenes, pares, mares, àvies, l'esforç que han fet, però també lamentar malauradament aquelles persones que durant aquest any, per la situació aquesta complicada, aquesta nit de Reis no la podran viure en persona. Ens han dit que Gironella, i més concretament la residència, avui o aquests dies ja ha tingut un primer regal. Sí, avui de fet ha arribat el regal de Reis anticipat i ha sigut que tots els avis, àvies i els professionals han començat a rebre la vacuna de la Covid, aquesta vacuna que ens obre d'esperança i que ens ha de poder permetre ja d'aquí uns quants mesos o potser d'aquí un any recuperar aquesta vida més normal que tots desitgem. Retornem al que veurem d'aquí a poca estona. Estem pendents d'aquesta arribada dels Reis aquí a Gironella. Normalment arribaven pel riu Llobregat, però avui també els veurem aquí, a prop del riu Llobregat. Sí, ens hem hagut d'adaptar, hem hagut de fer una cosa estàtica, hem hagut de fer que la gent no sortís de casa seva per veure ses majestats els Reis d'Orient i per això hem buscat una manera diferent i que en breu la podran veure. De fet, casualment aquest any el riu s'ha glaçat també i ens hauria dificultat una miqueta més l'arribada, però hem volgut buscar una manera diferent i amb aquesta manera diferent fer possible aquesta arribada de ses majestats a la vila de Gironella. De totes maneres, els nens i nenes han d'estar molt pendents, oi, avui? Que estiguin pendents, que siguin, com sempre, que facin cas dels pares i de les mares quan els diguin que han d'anar a dormir i que la nit és màgica. Doncs comencem amb aquesta projecció especial de la nit de Reis a Gironella.
Doncs estem vivint aquí a Gironella el primer moment més emocionant de la nit, l'entrega de les claus per part de l'alcalde de Gironella, els reis Melcior, Gaspar i Baltasar. Ses majestats han arribat aquí, estan just ara sota la muralla vella de Gironella i l'alcalde, acompanyat de l'Arauet, la Pubilleta, l'Hereu i la Pubilla de Gironella, han fet entrega de les claus. Intentarem ara acostar-nos a ses majestats. Volem saber com han arribat aquí a Gironella, com els ha anat aquest viatge, i la veritat és que sa majestat Gaspar, benvingut a la vila de Gironella, moltíssimes gràcies, i permeti'ns, és tot un honor poder parlar amb vos, i permeti'ns que els hi fem una pregunta. Estem convençuts que els nens i nenes aquest any es mereixen més que mai els seus regals. Bona tarda, gràcies per la vostra rebuda. Estem molt contents, cansats, però molt contents, perquè el viatge ha estat llarg,
I la veritat és que sí, ha estat un any complicat, aquesta malaltia, el coronavirus, ha estat difícil, ho estem superant a batzecades com podem, però hem de tenir fe, sobretot hem de respectar les mesures de seguretat. Com podeu veure, nosaltres també hem portat la respectiva mascareta, ens hem rentat bé les mans també, cosa molt important, l'higiene és important, i cal que puguem acabar de passar el temps que manqui i que la cosa se solucioni. Però molta paciència, sobretot confiança, i mica en mica ens en sortirem. Intentarem que així sigui, Sa Majestat. No els entretenim més perquè sabem que han de fer encara un llarg recorregut per tota la comarca, els nens i nenes els esperen i nosaltres ho deixem aquí, des de Gironella, per tornar-hi a les 7. Seguirem a Ses Majestats, als diferents indrets, a partir de les 7, fent connexions als diferents municipis de la comarca. Mentrestant, feu bondat. Avui és la nit més màgica de l'any i no volem que us ho perdeu.